Hola, què tal? Avui farem una pandereta casolana. Per fer-la, primer ens hi fixarem en el dibuix que porti a la base, que com podem veure serà una estrella amb un arbre de Nadal a dintre. Li ficarem unes boles i així és com quedarà pintat al final. Agafarem la tapa d'aquest pot per fer la base a la pandereta. I li farem uns forats perquè sigui més fàcil de retallar. Ara la retallarem i aplanarem aquesta xapa per poder fer que soni amb una altra. Li fem un forat perquè quepi el clau dintre. Li traiem el plàstic que tenen totes les xapes. Clavem a la pandereta i ho enganxem amb pega. I aquest sóc jo editant el vídeo després de fer tot aquest treball. I així és com ha quedat la nostra pandereta. I sona així. Espero que us hagi agradat i fins a la pròxima.